Creus que a la vida tot té una sortida? Vides entrellaçades que busquen un camí que fer seu. Però no tots són fàcils. Amistat. Què se sent al haver guanyat un cap d'aquesta Justícia. magnitud? Amor. Desesperança. Odi. Lleialtat. Totes són cares d'una mateixa moneda. Totes poden guiar a un futur prometedor Digue'm la veritat, l'Antoni t'ha tornat a pagar, no? Sí. o a un destí fatal. Et denunciaré! Diferents sortides per diferents camins. Calla. Si quieres callar, una puta vez. Quina escolliràs tu? Toda la culpa ha sido tuya. Si tú no lloraras tanto, tu padre no se habría ido. Èxit.